El teixit productiu empresarial de les comarques de l'interior de la província d'Alacant està composat majoritàriament per xicotetes i mitjanes empreses. Aquesta condició provoca una atomització de la xifra de mercantils a les localitats de la zona, cosa que fa que aquestes companyies no tinguen, com a norma general, un gran múscul econòmic. A més, moltes d'eixes empreses han nascut per una aposta personal que, anys després, han continuat les successives generacions vinents. Reconèixer aquests valors és el motiu pel que es convoquen anualment els Premis AEFA. Aquest col·lectiu aglutina les empreses familiars de tota la província d'Alacant, a les que ajuda, assessora i també posa en valor amb uns guardons que enguany s'han entregat a la Cambra de Comerç d'Alcoi. Entre els assistents, representants al màxim nivell tant de la Generalitat Valenciana com de la Diputació d'Alacant i també de totes les universitats valencianes, cosa que dona una idea de la importància que aquest tipus d'empreses tenen per a l'economia tant de la muntanya alacantina com de la resta de la regió. Ese desarrollo industrial que merece, que necesita Alcoi, porque ese desarrollo también comercial y también de capitalidad, de atracción, es fundamental para el Producto Interior Bruto de esta comarca, de la provincia de Alicante y de la Comunidad Valenciana, ¿no? El relevo generacional, la apuesta por los valores de la familia para poner en marcha, para mantener y crear nuevos puestos de trabajo es fundamental. Y es muy grato para mí presentarme hoy aquí con el anteproyecto de ley de supresión del impuesto de sucesiones y donaciones en vías de extinción, por fin, en la Comunidad Valenciana. Una histórica reclamación de la empresa familiar. Una ciudad industrial, una ciudad con esa vocación empresarial en la que también la mayoría de nuestras empresas son empresas familiares. Poder acoger un evento de estas características para nosotros es un auténtico honor. Aquesta nova edició dels Premis AEFA reconeix, a més, a una empresa radicada en l'interior alacantí, com és Plàstics Inden d'Ibi. Des de fa 2 dècades, l'Associació de l'Empresa Familiar de la província d'Alacant convoca uns premis orientats a posar en valor el treball de les empreses d'aquest tipus a terres alacantines. Alguns dels valors que s'han volgut subratllar a l'hora de reconèixer els guardonats d'enguany són la visió de futur, l'adaptabilitat i la consciència d'innovació en el camp empresarial. La empresa familiar tiene unos valores que trascienden a la actividad que realizamos, como son el compromiso, la permanencia, el sacrificio, la generosidad, entre otros, y sé que todos vosotros sois un ejemplo de estos valores. Las empresas que hoy premiamos, Avecox, Plásticos Inden y Portotel, son un buen ejemplo de esa diversidad y esa riqueza de los sectores productivos que tenemos en nuestra provincia. Pero además estas 3 empresas son un claro ejemplo de cómo nuestras empresas familiares son capaces de reconvertirse para afrontar los problemas, para crecer, para innovar, para internacionalizarse, en definitiva, para seguir creando riqueza en nuestro territorio. Els Premis AEFA s'entreguen en un marc de rebaixa d'impostos per a les empreses escomesa per la Generalitat, una vella demanda de les patronals.